planta recurrent que podem trobar a les vores dels camins, sembrats, etc. El fonoll. Fonoll és una planta amb un fort sabor a anís, que va molt bé perquè, primera, té molta aigua. Segona, el podem mastegar per fer una espècie d'escombreta i ens podem netejar les dents. I si anem en ruta i ens estem quedant amb poca aigua o ja no en tenim, el fet de portar aquest trosset a la boca, el que fa és que salivem una miqueta i ens treu aquesta sensació de set. És una planta que és totalment comestible i a la part de l'arrel és com una patata, d'acord? Que ens la podem menjar. Això que veieu aquí és l'arrel. És plenament comestible tant la planta com l'arrel. Penseu que això es fa servir per posar-lo a les truites, a les amanides i també es fa sopa. La sopa funciona molt bé si estem refredats o estem tapadets de pulmó. Va molt bé per fer aquesta expectoració. Per tant, el fonoll, una gran planta.